repressió, diu l'esquerra Abertzale, més acció política. I si ens fixem una mica per aquests últims mesos, l'últim any, estem comprovant que és veritat, no? Les mobilitzacions són enormes, des de fa molt de temps no es veia tanta gent al carrer. Per tant, aquesta repressió a l'estat espanyol ara s'està tornant no només estèril, sinó inclús li està donant més força i més raons de ser a l'esquerra Abertzale, no? Nosaltres, però, pensem que una mica, amb el camí que ha dibuixat, no? a Marcelo, pensem que ara també era sent hora que el problema de l'abast s'enfronti des d'un punt de vista de classe. Per diversos motius, no? En primer lloc, doncs, podríem parlar del paper del PNV, no? De la burgesia basca en tot el procés. Què va passar, què va fer el PNV, què va fer Ibarretxe quan es va il·legalitzar l'esquerra Abertzale? Bueno, fes el que fes, no va estar a l'altura de les circumstàncies, no va denunciar el tema com uns retalls de drets històricament sense precedents, no? Com un atac a la democràcia del poble basc. No va presentar així, va fer 4 paraules intentant lligar alguns esquemes perquè la gent de l'esquerra Abertzale acabés votant-los a ells, va fer el tema del plan Ibarretxe per intentar rascar un altre cop de l'esquerra Abertzale, però quan el govern li va tombar el pla Ibarretxe no va fer absolutament res, no? Per tant, realment, dins d'aquest debat de l'esquerra Abertzale, nosaltres humilment pensem que no hi ha lloc pel front nacional, sinó que el que hem de fer és un front de classe, no? I no només pel tema d'alliberar els drets, diguem, socials, de la dona, dels immigrants, sinó inclús pels propis drets nacionals bascos, necessitem que la solució passi per l'eix social, per l'eix de classe, no? Pensem en Vitòria, no?, del 76. Clar, el País Basc té expressions enormes, precioses, de lluita i de control obrer, no? Per tant, són dues coses que van absolutament lligades, no? D'alguna manera. L'Izarra, en aquest sentit, tot i que podríem justificar que era en algun moment necessari, per nosaltres, d'alguna manera, va ser un pas enrere i si es torna a repetir un escenari serà un altre pas enrere. Pensem en casa nostra, Convergència, fotent tot el discurs de l'essència catalana i tal, en un moment en què hi havien hagut els referèndums per l'autodeterminació, les consultes per l'autodeterminació, etc. Convergència, quan assoleix el poder, fa el mateix de sempre, el mateix de la Lliga Regionalista, que és assegurar els seus interessos de classe, no? Per tant, en aquest moment, en aquest context actual, és de màxima prioritat, no només per la resolució òptima del conflicte, sinó perquè més estem en el context adequat. Estem en un context de crisi econòmica, la qüestió de classe s'està tornant a posar a l'ordre del dia i, per tant, és un sector amb una potencialitat